Xina, Estats Units i els Emirats Àrabs. Moltes gràcies, Maria, per aquesta informació en directe des de Xixona. Ara parlem de qüestions ben distintes, qüestions com ara l'esport com a medicament. El Departament de Salut de Manises, a la comarca de l'Horta, han posat en marxa una ruta cardiosaludable que es recepta amb els fàrmacs per a combatre malalties com ara el colesterol o la hipertensió. Haremos una ficha técnica para ver cuál es tu estado actual. Paula, infermera del consultori del Carme de Manises, pauta avui l'exercici de Dolores i Antonia. Medicació i hores de ruta cardiovascular formen part del tractament per a la hipertensió i el colesterol. Les tres participen en el projecte Anem a Caminar, una iniciativa pionera que s'ha posat en marxa en este Departament de Salut, que inclou pobles com Torís, Ribarrocha o Cheste. El deporte como tratamiento, ¿no? Porque efectivamente se monitoriza y se controla. Cada X tiempo se revisa tanto el índice de masa corporal, el peso, y tenemos resultados del 90-92% de los pacientes, pues han bajado de peso, han mejorado sus parámetros. El grup comença la ruta a les 9 del matí i perdaven 4 quilòmetres de marxa ràpida que fan encantat. Jo tinc colesterol i tinc la tensió alta i això pues, me va vindre de meravella. Ara amb família en reunió i conegudes i no el coneixes, pues millor. Me va donar un infart l'any passat. Si anem a soles, ens dona un poquet de... Estem cansats, així si tenim ajuda, millor, per veure si ens cansem massa. La ruta està marcada per estos pals informatius que recorden als pacients el benefici del que fan. A veure si se cau. L'última moda en disfresses de Halloween d'estos dies són les lents de fantasia. Les poden trobar en tota classe de botigues i els especialistes...